Escolta'm tu, maco, n'estic fins als ovaris. M'entens? Em sents? Sí, fins als ovaris, sí. No. Però ets un malparit, tio. Però què t'has cregut, tio? Je surtout pour les enfants, tu sais. Oui, pour les enfants. Què t'has cregut? Fotent-li les banyes com una casa a ma germana. Però què t'has cregut? I a sobre amb sa germana. En tant qu'il est en train de venir, donc l'instinct d'amour instant pour être réalisé. Que diver, oi? Jugar amb les dues, fill de mala mare, amb la gran, que és granadeta, oi? Una llumenera com ella sola, amb la gran tot un cervellet, amb la gran jugar al maridet. Què? Què? Però que ets malparit, tio. Pastanaga. I espera, que la Mireia té un sou que t'hi cagues, i en canvi el tio és tan mitja merda que l'han fotut al carrer. Why don't you have children? I amb la petita... Pinçó. Amb la petita, creu tu, la petita, que és més jove i està més bona, ai, a més és més aixalabrada, amb la petita jugar a viure la vida, no? Amb la petita sexe, jugar a follar. C'est pas loin d'ici, quel truc. Sexe. Condons. Sexe. Ne parlons pas enfants. Pour moi, c'est très fatigant parler enfants. Sí, oi? Sí, que la titola s'ha de tenir ben contenta, no? Un egoista, insensible, masclista, fill de casa bona. La polla. Pastanaga. La polla ben untadeta. A tu t'han educat en un hotel de 5 estrelles, no, maco? Ben untadeta i ben greixadeta la polla, que si no es rovella. Sí, guarda. Tulipes. Però a Amsterdam sempre hi fa mal temps, que el terrible temps, toujours a Amsterdam. The New Wellington Tales de Dillard. Que el senyoret... Oh, Clément et moi, quand même. Sí, tu mateix ho has dit, que el senyoret amb un cony no en té prou. Doncs apa, 2 conys. Pastanaga. Sí, que la cosa és molt senzilla, home. Non. Et puis ça a été une espèce de guerre européenne. On nous a trahi notre terroir. Look at Marc and Clément. Et puis, non. En fait, les pays catalans, ce sont le Roussillon, la Catalogne, Mallorca et Valence. Que estirada l'equació. Sí, home, sí. Una dona, 3 forats. 2 dones, 6 forats. Oh, Clément et moi, quand même. 6 forats. Condons, és un... Doncs s'ha acabat el bròquil, maco. Ostres, agafa'l, potser és la Laura. Telèfon. My life is meaningless. Que com m'expliques de sopars, Ha dit que potser trucaria la Laura. Calamars. Que se me'n fot si podeu tenir fills o no. La mare del Tano. Amb me la porten fluixa les vostres crisis de panxa contents globalitzats. La puta poma. Pastanaga. Sí, ara mateix. O ella o jo.